Hola, bona tarda. El meu nom és Djibril. Soc de Senegal i fa 2 anys que estic aquí en Reus. Tenim problema de practicar la llengua perquè la gent no el parla amb la gent que no és d'aquí. I l'altra cosa és, per tot arreu en Europa, es parla la llengua oficial. Per exemple, en Anglaterra et parlen anglès encara que siguis negre. Doncs, sisplau, parla'm en català.